situar-se. L'origen d'aquest gerro, obra de Tomàs Libertini, és només un motllo de fusta i han estat les mateixes abelles les que han elaborat el disseny final construint el seu panell. Aquesta és una de les peces que formen l'exposició fora de lloc del Fat Fest. La mostra recull més de 40 obres d'artistes, arquitectes i dissenyadors que exploren territoris fora de la zona de confort, allunyant-se d'allò convencional i plantejant noves perspectives. Tradicionalment es pensa que el dissenyador, així com el científic, és el que busca solucions a problemes. I així mateix que els artistes se centren només en processos especulatius i, per tant, inútils. No? Però què passa si ens situem en un territori on tot això es barreja i res és el que sembla? A banda d'aquesta exposició temàtica, el FatFest ofereix una trentena d'activitats al voltant del disseny i l'arquitectura dirigides a professionals del sector, però també amb l'objectiu d'apropar el disseny a la ciutadania. El que es necessitava era que el disseny s'entengués quin era el significat del disseny. No? Ara ja és una cosa que cada vegada la gent coneix més, però sempre ha sigut la difusió i, i, i quin és el significat del disseny en aquesta ciutat. El FAT Fest és també un aparador per descobrir les millors propostes de l'any en disciplines com l'interiorisme, el disseny gràfic, l'art o la moda. Per això, com en les darreres edicions, el festival mostra en una exposició prop de 200 obres finalistes dels Premis que atorga l'associació FAT.